El barri de Bona Vista de Tarragona viurà del 26 d'abril al 5 de maig una nova edició de la Fèria d'Abril. Aquesta és una de les principals novetats, ja que s'allargarà dos caps de setmana. Aquest esdeveniment comptarà amb 6 casetes, una més que l'any anterior, on s'oferiran activitats relacionades amb les tradicions culturals andaluses i la gastronomia. Des de la Casa d'Andalusia de Tarragona conviden a tota la població del Camp de Tarragona a participar en aquesta Fèria d'Abril i d'aquesta manera superar la xifra rècord de l'any passat, quan la van visitar més de 40.000 persones. No solamente está abierta la feria para la gente que es andaluza, sino que es un encuentro de todo tipo y de todo tipo de personas y de todas las culturas, ¿no? Aquí hay mucha gente que siendo de Tarragona o siendo catalana también la acepta y la disfruta, ¿no?